I tu, Maxim Lavrov, acceptes contraure matrimoni amb la Victoria Goncharova fins que la mort us separi? Sí, accepto. Estic molt contenta. Gràcies, amor meu. La gent es casa per tot això? Els vòmits, els crits i la falta de son? Però què dius? La família és el més maco que hi ha, i saps? Els nens són tot un miracle. Va tot bé? No, absolutament res va bé, Max. Formar una família és el pitjor que se't pot acudir mai. No dormo. Fa un any que no dormo bé. Saps què és no poder dormir durant un any? No! D'aquí a uns anys serà pitjor. La nova presidenta francesa està de visita a Moscou. Tota la gent important faria cua per menjar aquí. Seria fantàstic. I això quan? Aquest dissabte. Dissabte impossible. Estarem celebrant el casament de la Vika i en Max. Xef, aprofito l'ocasió per dir-li una cosa. La Vika i jo hem decidit posposar el nostre casament. Ets el puto amo. Víctor, què et passa? Doncs... Vika, calma't una mica. Que em calmi? Si ets tu qui s'hauria de posar les piles! Què està passant aquí? No passa res, està tot controlat. No. Dona'm la paella, sisplau, dóna-me-la. Quedeu-vos! Tu ets un imbècil. Dar-los al menjar als presidents! Sisplau. No em disparis, no em disparis. Ja me'ls tiro. Sí, ara mateix. No, a terra! Germans i germanes, segur que ja us haureu adonat que hem tocat fons, però també us he de donar bones notícies. He comprat un restaurant a París. Aquesta carraca és el nostre restaurant. N'estàs segur? Vinga, mans a l'obra, rarots!